granotes guanyaven pujaven per primera volta a la màxima categoria del futbol espanyol. En realitat, els valia l'empat, perquè en el partit d'anada de la promoció d'ascens disputat a la Corunya, els blaugrana ja s'havien imposat per 1-2. El Llevant havia arribat fins ací després de quedar segon a un punt del Múrcia, que havia pujat automàticament en la lliga regular d'un dels dos grups en què es dividia la segona divisió de l'època. El Depor havia quedat el tercer per la cua de primera, i així estava. Mentre la gent omplia de gom a gom Vallejo, al vestidor tot transcorria amb aparent normalitat, des de l'unflada del baló al calfament del Rodri per a entonar les mans. Alguns aprofitaven per a rebre un últim massatge abans de saltar al terreny de joc. El camp també estava tot a punt i el ple era d'aquells que el tòpic anomena de fins a la senyera. Les autoritats ocupaven la llotja, no faltava ningú. Estaven l'alcalde Adolfo Rincón de Arellano i el governador civil, Antonio Rueda y Sánchez Mal, encara que el més sol·licitat fora el president Granota, Eduardo Clérigues Andreu. Era la tercera vegada en la seva història que el Llevant intentava l'ascens de primera. Per fi arribar el gran moment, un esclat d'alegria acollir l'eixida del Llevant al camp. La històrica alineació granota va ser la formada per Rodri, Céspedes, Pedreño, Calpe, Camarasa, Castelló, Vall, Currucale, Vanderlei, Domínguez i Serafín. En els prolegòmens, els capitans Vicent Camarasa i Veloso se saludaren en presència de l'àrbitre, el senyor Gómez Contreras, i compte amb el detall, entre els dos equips formaven 3 jugadors que només 3 anys més tard van ser campions d'Europa amb el Madrid. El mateix Veloso i el porter Betancor pels gallecs i Calpe, el lateral esquerre llevantinista. Immediatament començà l'encontre. Ens quedava per dir que el Llevant era entrenat pel tàndem Quique Balaguer, que vivien els esdeveniments a la banqueta amb l'intranquil·litat que és fàcil de suposar. La primera rematada de la partida desvià a córner Betancor, i encara que el Llevant manava, el Depor contraatacava amb perill, de manera que allí ningú no parava tranquil. Fins que en una d'estes arribà un gol del Llevant, però per a demostrar que el patir és la norma de la casa, l'àrbitre l'anul·là per assenyalar falta a favor dels locals. Amb estes tira-errons arribà al minut 42, quan Vall va ser tombat dins l'àrea i el col·legiat assenyalà el penal. Després d'algun incident menor, Serafín llançà la falta màxima i gol. En fi, 1-0 pujava el marcador, i allà es desfermà tota la pressió continguda fins al moment. Pronte arribà a la mitja part. Els de casa es retiraren entre abraçades i la banda aprofità per a fer la seva actuació. En començar la segona part, al Depor no li valia més que anar-se'n a l'atac, així que el Llevant tirà la línia i es feu respectar. Quique i Balaguer continuaven patint de valent a la banqueta, i els seus motius tenien, perquè encara que el Depor no creava perill, en una d'estes, al minut 26 de la represa, Montalvo agarrà un xut des de lluny que sorprengué Rodri avançat i que va suposar l'empat a 1. Entre el públic, el valencianista Baldo no es perdia detall ni del que fia al camp el seu germà Vanderlei ni del partit en general. El Llevant estirà amunt i quasi a continuació estavellà una pilota al pal, però el Depor no afluixava i Rodri, en esta acció, tirant-se als peus de la raf, salvà els mobles. Els mobles i més, perquè en el contraatac d'esta jugada arribà el 2-1. Era el minut 38 d'esta segona part. Vanderlei superà per velocitat Lariño i envià perquè Vall creuara lluny de l'abast de Betancor. La bogeria s'apoderà de Vallejo i de les balconades veïnes al camp que estaven a punt de rebentar. Tot i això, el patiment no havia acabat perquè poc després l'àrbitre xiulà penal a favor del Depor. El cas és que fallà Montalvo, l'autor del gol visitant, i el partit va quedar conclús per a sentència. Quan Gómez Contreras assenyalà al final, el polvorí esclatà. El Llevant era per fi equip de primera. Eduardo Clérigues, el president de l'ascens, era l'home més felicitat. Camarasa, el capità, no pogué aguantar l'emoció i es desmaià. Va haver de ser evacuat per les assistències. Els jugadors eren passejats a coll i portats en volandes cap a la plaça de la Mare de Déu.
ja que els aficionats, de manera espontània, havien organitzat una mena de processó cap a la catedral a donar gràcies a la xeperneta. Va ser d'esta manera que el gat va pujar finalment a la palmera. Tot això passà ara fa 40 anys, exactament el 2 de juny del 1963.